tarda a tothom. Benvinguda a Tarragona, consellera Munté i portaveu del govern, a aquest acte de la Universitat Rovira i Virgili. En nom d'Òmnium Cultural del Tarragonès i de l'Assemblea Nacional a Tarragona, us volem agrair molt sincerament haver acceptat de venir a parlar. A parlar d'un nou estat en una Europa en canvi. Com que la seva és una veu que sap fer-se escoltar, ens sentim orgullosos de compartir les seves reflexions sempre tan sàvies. I que sigui per aquells cops d'atzar, justament avui, l'endemà de la conferència del president Puigdemont a Madrid, perquè és vostè, consellera Munté, qui tanca aquest cicle de conferències que hem intitulat Parlen els pobles. Perquè políticament parlant, i valgui la redundància, els pobles només parlen quan el sistema polític que els sosté és la democràcia. I abans de passar la paraula a la consellera, i si ens permet obrir un petit diàleg, consellera, posterior, en nom de l'ANC, i en tant que coordinador a Tarragona, se'ns adreçarà en Carles Gómez. Honorable senyora Neus Munté, consellera de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, d'inici amb les autoritats, senyores i senyors, bona tarda i benvinguts a aquest acte. Avui acabem dos cicles de conferències que ens han enriquit molt. Tècnics, polítics, intel·lectuals, de l'Estat, de casa, ens han aportat la seva visió sobre el procés que viu Catalunya i la simpatia o falta de sensibilitat que desperta sobre els diferents territoris la nostra marxa cap al referèndum. Han contribuït, sens dubte, a que ens fem una idea més clara d'on som i on volem anar. Tarragona està orgullosa de tenir avui aquí a la consellera Munté. Després de la conferència del president d'ahir, Tarragona sap que s'acosta l'hora de la veritat. I volem expressar clarament al nostre govern el nostre total suport en el camí que estem fent tots plegats. I com a part important del territori català, dir-li, consellera, que els tarragonins estem preparats i que no fallarem, que ho donarem tot per contribuir al futur de Catalunya i que, sens dubte, triomfarem. Consellera, de la paraula. Regidors i regidores, directors dels serveis territorials, representants d'entitats, a tots, amics i amigues, molt bon vespre. En primer lloc, agrair molt la invitació de participar en aquest cicle i concretament en la cloenda d'un cicle de conferències que porta un títol tan escaient i tan motivador com aquest de parla amb els pobles. Voldria referir-me fent un repàs sobre el procés que ens ha portat fins aquí, també sobre el projecte polític d'Europa, ja que estem parlant en un context europeu, i lògicament algunes reflexions deguts a l'actualitat, la motivadora també d'actualitat d'ahir, com dèieu, i també d'avui. Molt ràpidament un repàs sobre el que ha passat amb els darrers 10-7 anys del nostre país, que explica la situació en què ens trobem. Tractem de sortir d'una crisi econòmica duríssima, de fer front a l'ofensiva política que comença el 2010, per dir d'alguna manera comença, amb la sentència dictada pel Tribunal Constitucional contra l'Estatut d'Autonomia del 2006, la resposta del poble de Catalunya davant el conflicte que va crear aquella sentència, fou contundent, vam sortir al carrer en una manifestació multitudinària sota el lema Som una nació, nosaltres decidim, sempre amb el mateix sentit cívic, democràtic i inclusiu,
amb temor real pel nostre benestar, present i futur, pel profeta del govern i constatant que no hi ha cap projecte polític provinent de l'Estat que puguem compartir. Comença l'etapa de la decidida de les mobilitzacions d'una part molt important de la societat catalana, tant ja les entitats com nosaltres, l'Assemblea, Òmnium, una societat civil innovadora, emprenedora, que constata la incapacitat de l'Estat de resoldre l'encaix en Catalunya, la seva ineficàcia, que provoca fissures en el benestar, en la identitat i en el nostre futur col·lectiu, que genera desconfiances i fa que un nombre cada vegada més creixent de ciutadans i ciutadanes en un sentit gens representats per aquest Estat. I per tant no és estrany que cerquem una alternativa a un Estat que ens dona l'esquena. Som una primera generació, la primera majoritàriament favorable a un Estat propi, un Estat independent i una expressió de tall pacífic i democràtic que gaudeix d'una gran transversalitat. Per aquest motiu, el dret a decidir ocupa actualment la centralitat política. Les enquestes revelen que l'opinió dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya sobre la convocatòria, sobre la celebració del referèndum, oscil·la entre el 70 i el 80%. La darrera enquesta, com coneixeu, del Centre d'Estudis d'Opinió, mostra que el 73,6% dels enquestats està a favor que es convoqui un referèndum sobre la independència i que un 50,3% ho està a favor encara que el govern de l'Estat no ho digui. Ens orientem, per tant, decididament a celebrar aquest referèndum i a construir un Estat orientat al benestar, a la cohesió, a la civilitat, cooperatiu amb Espanya i amb Europa, i creiem que això és perfectament viable. Catalunya té la capacitat d'exportar tot un conjunt d'actitud, de polítiques, de pràctiques cap a Europa. El títol, com deia, de la conferència, interpel·la directament a una Europa en canvi. I ens hem de preguntar si l'actual Europa ens agrada. La meva resposta és que no comparteixo determinades actituds i pràctiques, però val la pena també situar que la Unió Europea es troba en un moment crític, amb les conseqüències encara presents de la crisi financera, de la crisi econòmica i social, la crisi migratòria i el Brexit. I estic convençuda que des de Catalunya podem ajudar a canviar aquesta Europa, una Europa que és part imprescindible del nostre projecte polític, que és el nostre espai de referència, perquè hem estat, som i seguirem sent europeus. Som una nació europea per voluntat pròpia i volem jugar-hi un paper rellevant del motor del sud d'Europa. Els països nòrdics fa un segle no eren les nacions innovadores i capdavanteres que són ara o van saber reinventar-se, i el nostre és un país que per la seva dimensió es pot assimilar perfectament a nacions com Dinamarca o Holanda. En tot cas, la nostra ambició política ha de ser aquella que a partir dels intangibles que tenim com a nació es pot fer un lloc en aquest sud d'Europa, perquè les nacions petites sabem que compten i compten molt. Quins són alguns d'aquests intangibles? I faig diverses referències ràpides en relació, per exemple, a la consciència global, a la lluita contra el canvi climàtic i la sostenibilitat del planeta. Aquesta lluita expressa que som perfectament conscients que els problemes del món, tant també els problemes d'Europa, són els problemes de Catalunya. Que Catalunya està connectada i que es beneficia àmpliament de les oportunitats que genera la internacionalització, que tenen entesa, que el canvi climàtic té incidència en el benestar col·lectiu i que cal prevenir noves formes de desigualtat i de pobresa que es puguin generar, per exemple, per operacions, l'accés a l'aigua, l'ecosistema, les infraestructures, la salut. Un altre intangible, la solidaritat. La solidaritat, per exemple, amb els refugiats. Davant d'una de les majors crisis humanitàries dels últims anys, on milers de persones fugen de zones en conflicte, especialment de països com Síria, des de Catalunya hem estat capaços d'articular una resposta exemplar davant la tèbia posició d'Europa i la nul·la determinació de l'Estat espanyol a l'hora d'incorporar totes aquelles persones a les que es va comprometre a acollir. Aquesta resposta catalana ha estat de cooperació amb les institucions, amb la societat civil, amb les entitats, per tal de mantenir, de seguir l'exemple dels anys 90, quan ja ens vam voltar amb les persones que provenien dels Balcans. És així com hem estat capaços de formular una proposta d'acollida, recordeu la carta que el president Puigdemont va enviar al Comitè d'Immigració de la Unió Europea i disposem d'un comitè d'acollida on en les darreres setmanes s'han estat recuperant els esforços per part del govern de la Generalitat,
a la Conselleria de Treball, Afers Socials i Famílies per tal de concretar aquest contingent de persones que han de venir i que poden ser perfectament acollides a Catalunya. Un altre intangible, els nostres models de responsabilitat en l'àmbit educatiu, en l'àmbit sanitari, disposem d'experiències reeixides, com és el cas de la interacció social i sanitària, del treball conjunt d'institucions, entitats expertes, famílies, usuaris, en el camp de la salut mental, per exemple. Són experiències pioneres a Europa, models de cooperació, que són referència per a altres estats europeus. Com també l'estratègia tecnològica que estem desenvolupant. La nostra història és la d'un poble de Tenàs, que no és una part del sud. La revolució industrial del sud d'Europa comença en bona part a casa nostra, a Catalunya. Només cal recordar com davant la manca de matèries primeres vam ser capaços de fer aquesta revolució industrial pràcticament al mateix temps que a Anglaterra, a partir de l'enginy, de la possibilitat d'aprofitar els salts d'aigua dels rius per fer energia. Hem estat el gran focus industrial d'aquest sud d'Europa. Podem donar molts exemples, insisteixo, però a Catalunya el sector de les TIC, de les tecnologies de la informació i de la comunicació, s'ha erigit en un sector amb una gran fortalesa, que està canviant el model productiu i, per tant, el model econòmic i social, que creix 8 vegades el sector TIC de Catalunya, 8 vegades més que la mitjana de l'economia catalana. Actualment, el 63% de les grans inversions TIC que es fan a l'estat espanyol acauen a Catalunya. Per tant, tenim aquí una excel·lent oportunitat de país i la possibilitat de convertir-nos en un hub tecnològic de referència. Una trenta engit a l'obertura al món, una economia oberta que creix més ràpidament que les tancades, ben diversificada. L'any 2016 va ser el 6è consecutiu que supera el rècord exportador, liderem les exportacions a Espanya, amb un 25,6% del total, i creixem per sobre de la zona euro. A més, el nostre principal mercat és el món, això és exactament així. El 2016 només el 37,3% de les nostres vendes van anar al mercat espanyol, això vol dir que la major part, el 62,7% restant, es va vendre a la resta del món. Protecció dels ciutadans i consumidors, aquí podríem parlar, no ho faré, no m'allargaré, de la pobresa energètica, de la llei hipotecària, de la llei d'igualtat entre homes i dones. L'Estat espanyol ignora de forma sistemàtica i sense mena de pudor les lleis europees. No només és deslleial amb això els seus socis europeus, sinó que també demostra que Espanya és incapaç d'afrontar els grans reptes de futur. En matèria de pobresa energètica, només per situar aquest exemple, la Unió Europea ha establit normes i actuacions dirigides als Estats membres. L'Estat espanyol ha obviat aquests mandats i s'ha limitat a fer una transposició deficient que remet a un reglament que no s'ha tan sols desenvolupat. I, en canvi, quan a Catalunya hem decidit tirar endavant iniciatives, solucions per a les persones vulnerables, m'estic referint a la llei de pobresa energètica, podríem parlar també de l'àmbit de la lluita contra els desnonaments, l'Estat les tomba, aquestes iniciatives, les porta constitucional i les tomba. Però també podem parlar d'energies renovables. Segons l'Agència Internacional de l'Energia, la normativa espanyola d'autoconsum d'energia és la més restrictiva del món i aquí tenim també un repte considerable. De totes aquestes reflexions, d'aquests intangibles, d'aquestes bones pràctiques, d'aquestes polítiques i moltes altres que desenvolupem a Catalunya, aquesta mirada oberta, no hi veieu cap cofoisme. Soc ben conscient del gran esforç que hem de continuar fent i de com hem de corregir aspectes en els que precisament no hem reixit. Això és evident. Però sí que hem d'estar molt convençuts que tenim un enorme potencial com a país, malgrat no disposem ni de la plena capacitat d'autogovernar-nos ni de la capacitat de gestionar els nostres propis recursos. Som el 20% de la població de l'Estat, aportem el 19% del PIB, exportem el 39%, com dèiem, al conjunt de l'Estat, i tenim un dèficit fiscal de 16.000 milions d'euros equivalents als pressupostos de totes les àrees de salut, d'ensenyament i de despesa social de la Generalitat. Amb totes aquestes dades a la mà, algú es pot imaginar què seríem capaços de fer si disposéssim plenament de tots els nostres recursos? I tornant a Europa, algú es pot imaginar una Europa que girés l'esquena a una realitat econòmica de talent i de creativitat, de sectors que aposten per l'excel·lència, d'un país que mostra la seva solidaritat
que històricament ha mirat cap a Europa i ha volgut exercir de punt de referència. Algú s'imagina en Europa que pot donar l'esquena a 7,5 milions de persones que configuren la nostra realitat nacional? Una Europa que girés l'esquena a la nostra vocació europeista? Jo sincerament no m'ho puc imaginar. I això que em refereixo a una Europa amb la que no ens sentim del tot unificats, una Europa que persisteix en la idea de suma d'interessos d'estats, una Europa que viu massa llunyà de les persones, de les seves necessitats quotidianes, i els dubtes sobre la Unió Europea han aparegut en molts països i ja n'hem tingut alguns avisos importants. I la principal conseqüència d'aquesta pèrdua de confiança és la irrupció o reforçament de postures populistes que amb un discurs fàcil i demagog atreuen a molta gent desencisada. El Brexit és un exemple, l'únic del distanciament entre les institucions europees i la societat. És evident que, degut a fets com el que va passar a Manchester, que hem fet una referència a l'atemptat terrible que es va viure ahir a la nit a la ciutat de Manchester, el repte des de la màxima unitat dels estats, des de la cooperació de les forces de seguretat, és imprescindible per fer front a aquesta terrible amenaça del terrorisme jihadista. La resposta a la crisi europea passa per canviar la política des de baix. La necessitat de fer una reflexió de cap on ens ha portat la governança europea fins ara. I ben segur que Europa reeixirà si el conjunt de ciutadans que en formem part ens la sentim com a pròpia. I canviar la política europea des de baix vol dir tenir en compte l'opinió dels ciutadans, construir una Europa que generi autèntiques expectatives cap a la ciutadania, i en aquest sentit voldria recordar la reflexió que va fer el ministre president de Flandes, que deia en relació a la Unió Europea que les persones s'han d'implicar més, hem d'escoltar més les expectatives, crítiques, pors i esperances, i deia s'ha de treballar en una ciutadania de la Unió Europea basada en els valors compartits. Doncs bé, aquesta Europa dels valors compartits, aquesta Europa que pensa en les persones, té a veure necessàriament amb el procés que viu Catalunya, que ha de ser un element també d'esperança en aquesta Europa que volem construir des de baix. A Catalunya està en joc la pròpia democràcia, perquè la voluntat de fer un referèndum ens afecta absolutament a tots, ens interpel·la a tots, els que creiem en la necessitat d'un estat independent i els que no. Però, en definitiva, el salt qualitatiu en democràcia, en benestar i en progrés depèn d'aquest element democràtic 100%. Centrem la situació i el debat. Tenim dret a ser el que volem ser i cap demòcrata això podria qüestionar. Volem un país millor, aquesta és la nostra ambició i necessitem també la màxima unitat de cada Europa. Com més units hi anem, més i millor se'ns entendrà. Perquè parlem d'un clam democràtic, de votar, de decidir, de ser, i això en cap cas és un problema, sinó que és una solució al conflicte crònic que estem vivint. No comparteixo clarament la visió d'aquells que ens volen desvincular del projecte europeu, ens uneixen lligams molt forts amb Europa, però el que sí que volem és millorar-la. Un projecte compartit amb una Europa moderna, social, competitiva, oberta amb l'Europa de les llibertats, que vol dir una Europa també de les persones. I serem precisament les persones les que decidirem sobre tot allò que ens afecta, desafiant obstacles que semblarien inversemblants, querelles per expressar-nos, per engegar la maquinària administrativa per adquirir unes urnes o per posar-les. Que ningú en dubti que tot això només dependrà de nosaltres. Avui fa exactament 5 mesos que es va constituir el Pacte Nacional pel Referèndum. Des d'aquell 23 de desembre de 2016 ha aglutinat milers d'entitats socials, polítiques, culturals, amb l'objectiu d'instar els governs català i espanyol assolir un acord que permeti celebrar un referèndum reconegut per la comunitat internacional. Aquest ha estat l'objectiu i el que ha volgut els treballs del pacte. 500.000 de signatures de suport, d'adhesions individuals i col·lectives, i no podem desaprofitar aquesta feina, aquesta transversalitat tan i tan valuosa. El coordinador del pacte nacional pel referèndum, el Joan Ignasi Elena, deia que passat divendres al Palau de Congressos de Barcelona, tant sí com no volem votar, tant sí com no volem votar.
Això va de democràcia, això no ho diré, això ho diré tots. Això va de democràcia i ho sabem prou bé, tots nosaltres. Abans feia referència a la conferència que ahir vam pronunciar a Madrid, el president, el vicepresident, el conseller Romeva. Jo ho va anunciar al president Puigdemont, que de manera immediata concretaria una oferta. Una oferta, una proposta de diàleg i de negociació al govern de l'Estat. I avui concretament, aquest matí, en el Consell Executiu, hem aprovat aquesta petició formal d'inici de negociacions. Ho hem fet d'una manera absolutament formal, en un acord de govern que es concreta en sol·licitar al govern espanyol l'obertura de negociacions sobre els termes i les condicions del referèndum en què els ciutadans i ciutadanes de Catalunya podran decidir amb el seu vot el futur polític del nostre país. Per tant, proposem una vegada més, per aquesta vegada formalment, com ja van fer ahir el president, el vicepresident i el conseller, diàleg i negociació. Voluntat d'acord. Seure al voltant d'una taula, ja que de tot es pot parlar si hi ha voluntat política. I en coneixem molts casos, tenim experiència d'això. I esperar la seva proposta si és que n'hi ha alguna, perquè nosaltres la nostra proposta bé que l'estem concretant i bé que l'hem formulat. Però també cal tenir molt clar que si això no va de democràcia, com deia fa un moment, si va de judicialització, si va de criminalització, de no a tot, d'immobilisme, de xantatge, saben també, perquè ho hem dit i ho tornarem a dir, que no renunciarem a votar sota cap concepte, perquè el nostre compromís és ferm i, com es va dir ahir també a Madrid, és un compromís inviolable. El nostre és un plantejament que lliga perfectament amb aquests llibres generals. Parlen els pobles parlen. El poble de Catalunya vol parlar. El poble de Catalunya s'ha manifestat més enllà d'anar al carrer, s'ha manifestat amb els seus vots el passat 27 de setembre, configurant una majoria independentista al Parlament de Catalunya. Cosa que mai havia succeït. Però alhora, aquesta majoria social existeix, es reforça i s'enriqueix en els nostres pobles i en les nostres ciutats. Un actor polític com el Pacte Nacional del Referèndum ha aconseguit uns suports internacionals que també són molt valuosos, ho són. És per això que avui podem dir, amb més determinació i amb més força, ho fèiem fa uns mesos, que fem una oferta sincera de diàleg. Un diàleg que no caduca. Nosaltres som molt conscients de les profundes arrels democràtiques, no només del nostre Parlament, diputats, sinó del conjunt del nostre poble, que les nostres aspiracions són totalment democràtiques, que són legítimes i que tenen tot el dret a posar. Que esperarem una resposta igualment cívica i a l'alçada de la seriositat amb què nosaltres, com a govern, com a Parlament, com a societat civil, formulem la nostra. Que estem disposats a parlar de tot. Això és el que diu exactament l'acord de govern d'avui, els termes i les condicions d'aquest referèndum. Però volem negociar sobre el referèndum. I tenim el compromís ineludible de tirar-lo endavant. Tenim tot el dret a fer-ho i, en canvi, no tenim cap dret a fallar el mandat democràtic i el compromís que hem assumit amb la ciutadania. Conscients d'això, reforçats i molt recolzats com ens sentim des del govern, jo vull aprofitar aquesta ocasió per agrair moltíssim el suport, la força, la feina que durant tants de mesos, durant tants anys, s'ha fet des d'entitats com Òmnium o com l'Assemblea. I nosaltres estem aquí per no defallir i per descomptat per no defraudar, però us continuem necessitant. Amb aquest mateix espai reivindicatiu, cívic, democràtic, amb aquesta civilitat que hem mostrat i seguirem mostrant, us continuem necessitant, ens continuem necessitant, portes de fora, per reforçar aquesta petició de diàleg davant del govern de l'Estat, però també per aquesta Europa en canvi, aquesta Europa a la que volem continuar portant i a la que volem transformar també en positiu, de fet, com hem fet sempre, com ha fet sempre el catalanisme polític, per això també continuem necessitant aquesta forta aliança, aquesta complicitat, aquest treball junt entre les administracions catalanes,
el govern de la Generalitat, els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, les entitats i també la iniciativa privada. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i per les comentaris que teniu a la vostra disposició per preguntes i comentaris. Gràcies. Moltes gràcies, consellera Munté. Un missatge ple d'esperança, ja el teníem, però ara més. I ara, sabeu, volíem obrir un torn de paraules. Tenim la Neus per aquí? Per què és la Neus? Neus. Molt bé. Obriríem un torn de paraules i doncs la demaneu i podeu fer alguna pregunta. Tant deixarem un temps. Hi ha algú que s'atreveix al primer? Sempre cal un primer. Sí? Hi ha algú? Jo, si em permet, consellera, el comentari que ens ha fet que el govern es necessita, si no ens agrada particularment als membres de l'Assemblea, es posa molt. S'agrada molt. Gràcies a aquesta. La pregunta, hi ha previst un tipus de campanya cap al referèndum de tipus unitari? Algun tipus de campanya de l'estat del conjunt de la ciutadania, des de les entitats, evidentment, des de les formacions polítiques. El govern ens correspon una tasca divulgativa i activa de la participació i, evidentment, de treballar en aquesta fase i fortament per dia de trobar l'acord, que és el dia del govern, que l'hem acordat, però, evidentment, de mantenir aquest pols democràtic que ens ha d'aportar la celebració de referèndum. Jo crec que la voluntat fins ara ens ha d'aportar coses positives i coses bones. La unitat fins on és possible en el Parlament de Catalunya, la unitat de les entitats sobiranistes, conjuntament amb l'AMI, conjuntament també amb l'ACM, i per tant crec que tindria tot el sentit, i que té tot el sentit aquesta iniciativa conjunta de difusió dels beneficis del referèndum i, evidentment, a favor del referèndum i, per tant, dels avantatges del poder en aquest referèndum. És una tasca que correspon, insisteixo, a la societat civil, a les entitats i a les formacions polítiques. Què més podríem que estar al davant d'una campanya, on existeix aquesta campanya, estar al davant d'un escenari públic on es concreteix aquesta campanya a favor del sí, i ara és una campanya a favor del no, perquè el que volem és parlar d'un referèndum, com diem, que sigui plenament homologable, que compti amb totes les garanties, on tothom se senti cridat a votar i a participar. Més d'una vegada nosaltres us hem dit des del govern que tant de bo comencés la campanya del no, també, i es posessin sobre la taula arguments per confrontar dues realitats, perquè no en tenim cap, la no acceptació del referèndum, la no acceptació de la negociació, la no acceptació del principi democràtic, del dret a decidir, ens porta a estar discutint un mur infranquejable i propi del segle XXI com està preguntat. Sí. Jo, en primer lloc, volia... Jai Puig, soc president de l'Esquerra, volia felicitar el meu govern perquè em sento molt orgullós en totes les seves àrees, i en el teu cas particular, perquè penso que és de les persones que dius coses més valentes, amb un to de veu més tranquil, més pausat. Jo crec que aquest és una recepta molt guanyadora i que l'hem de regar. La pregunta que et faig és, ara estem en un procés en el qual, per guanyar legitimitat i força, anem tots a una i demanem un referèndum acordat. Malgrat la immensa majoria dels aquí presents, segur que pensem que és impossible que l'estat espanyol s'hi avingui. Vull dir que val la pena provar-ho, fa que determinats sectors que volen apurar fins al final aquesta via s'acabin de convèncer que no és possible,
o en el millor dels casos doncs, que sobre falta i que sigui possible, que és el que tots volien. En aquest procés de reflexió i d'adonar-se que aquest referèndum pactat té les portes tancades, ahir mateix, en poques hores, vam rebre la resposta del president Mariano Rajoy entregant a fer collera la proposta amb un caràcter molt poc formal i, a més, amb bastant males maneres. Ara ho hem intentat d'una manera formal, d'acord? I la nostra paciència és infinita durant una estona, diguem-ho així, no? La meva pregunta és, els companys del sector dels comuns, de Catalunya Sí que es Pot, d'Iniciativa, de Podem, etc., amb els que treballeu en l'àmbit del Parlament, també del Pacte Nacional pel Referèndum, se'n van adonant? Treballeu en complicitat? Parleu aquestes coses? Us reconeixen de que, ostres, potser sí que aquesta gent la volen? Com va aquest procés? És difícil. Tu deies, molts pensem que és impossible, no?, aquesta negociació o aquest acord. Doncs el que ens toca és acreditar aquesta impossibilitat. Ens toca acreditar aquesta unilateralitat, que no està en aquesta banda, sinó que està en l'altra banda. La unilateralitat és aquell que diu que no a tot, no dels que oferim un diàleg sincer sobre les condicions del referèndum, la data, la pregunta, les majories, etcètera, ho hem explicat moltes vegades. Això ho hem d'acreditar. El referèndum acordat és el que prefereix la majoria per ciutadans i ciutadanes, és el que genera més consens i més majoria en el Parlament de Catalunya, això són també dades objectives, no?, diguem-ne, aritmètiques, i per tant hem comprovat, és evident, que ens ajuda a configurar una majoria més sòlida i més transversal. La paciència no és infinita, evidentment, perquè no es tracta de paciència, es tracta de constatar si estem davant d'un govern que és democràtic o no ho és, que es continua escudant en que allò que no permet la Constitució no es pot ni que ho volguessin, i nosaltres hem de continuar insistint i posant sobre la taula que si hi ha voluntat política es pot modificar tot, si hi ha voluntat política perfectament es pot negociar aquest referèndum, aquest referèndum pot tenir cabuda. No ho diem només nosaltres, no ho diuen quatre il·luminats, persones amb molt coneixement jurídic i constitucional també avalen aquesta possibilitat, que per altra banda hem vist que ha reeixit amb altres estats. Clar, les portes tancades. Sí, el president del govern de l'Estat ahir, ja de manera molt visionària, abans de la conferència, ja es va pronunciar sobre la conferència, que és molt curiós, no? Que ara no havia començat i ell ja sabia el que diria. Nosaltres, precisament per mantenir aquesta majoria, aquesta transversalitat, aquesta confiança que molta gent genera saber que anem de debò a intentar aquest acord, hem de mantenir aquesta situació. Ho hem de fer arreglant els esforços, també comunicatius, no només adreçant-nos al govern de l'Estat, com ho fem, també adreçant-nos a la comunitat internacional, que bona part, és igual, no entenc que un clam democràtic com aquest que no ha generat cap tipus de conflicte en algun lloc, sinó que es visualitza com un moviment potentíssim arreu d'Europa, no obtingui cap altra resposta per part de l'Estat que no sigui les portes tancades, això és molt evident, sinó aquesta judicialització extrema que fa que en aquests moments membres de l'anterior govern, un membre d'aquest govern, la consellera Borràs, regidors, alcaldes, la presidenta del Parlament, membres de la mesa del Parlament, es trobin davant d'una situació que és absolutament kafkiana, en termes democràtics. I els comuns, l'espai dels comuns és molt divers també en si mateix. Fins ara, i de manera majoritària, han mantingut aquest acord, ho han fet en el si del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, i perdó, en el si del Pacte Nacional pel Referèndum, vull dir, també en els espais del Parlament de Catalunya, i al final estem parlant d'una demanda que traslladem al govern de l'Estat, esperarem la seva resposta, però també saben, perquè també en parlem i també ens llegeixen, també ens escolten, que com a govern mantenim aquest compromís. Tant de bo ens acompanyin fins molt enllà, tant de bo ens acompanyin molts i tant de bo moltes altres persones doncs, puguin fer també aquesta es pugui fer aquest plantejament que va més enllà
la continuem defensant avui, la defensarem demà, la defensarem demà passat, el president Puigdemont deia ahir a Madrid fins l'últim minut de la pròrroga. Hem dit en moltes ocasions que és una oferta de diàleg que no caduca i, mentrestant, ens consta que moltes persones també van rumiant i van elaborant, de manera més íntima, el convenciment que fem tot el que podem, que arribarem fins on podem amb el plantejament del diàleg i una mica més, però que arribarà un moment en què, si es revela aquesta impossibilitat, continuar esperant i compartir aquesta paciència que havies tingut infinita ens faria trair aquest compromís que hem assumit. I per ara les coses són fetes, les hem de continuar fent ben fetes, les hem d'explicar molt bé, hem de continuar sumant suports també d'aquests sectors que històricament, és molt legítim, ho hem vist amb més dificultats o més distàncies, però crec que l'aposta pel diàleg és una aposta guanyadora. L'aposta pel bloqueig, per la unilateralitat i per l'immobilisme no és ni una proposta seductora, ni sexy, ni atractiva, i nosaltres estem en una proposta que s'ha de deixar de pensar. Bona tarda, benvinguda, consellera. I com ens ha dit Puig, jo dic també que ahir m'he sentit molt orgullós del meu govern, cada vegada que surten els tres tenors a la palestra dius, caram, quina potència. I jo el que vull preguntar, perquè ahir, mira, em vaig posar contenta perquè ara no fa tant res. Vaig pensar, caram, quan piques que cou. I aleshores van començar a circular tuits que possiblement hi havia pressions internacionals que li deien home, mou algú o el cul i que havien portat aquesta proposta de que vingui el president Puigdemont al Parlament. De manera. Volia saber això, fins a quin punt els moviments del conseller Romeva i aquest immobilisme impossible que no porta cap lloc i que és evident, doncs estan propiciant algun moviment a nivell internacional. Bé, jo estic convençuda de la feina que s'està fent a nivell internacional. Una feina que consisteix en donar-nos a conèixer, explicar els nostres plantejaments i resoldre dubtes, perquè a vegades la distància fa que es pugui generar dubtes d'interpretació, per falta d'informació i tot el que és l'acció exterior de la Generalitat de Catalunya, que serveix per moltes i moltíssimes coses, també serveix per donar-nos a conèixer i per explicar el procés i els objectius d'allò que estem plantejant. Fins a l'acord d'avui ningú ha pogut demostrar que això també sigui inconstitucional, il·legal o com ser objecte de persecució. Fixeu-vos que des del govern de l'Estat i de manera molt clara en l'anterior legislatura, en l'anterior ministre de Defensa Exteriors espanyol, sempre s'ha tendit a ridiculitzar i a minimitzar l'acció exterior del govern de la Generalitat. Aquests no agraden ningú, això no serveix per res, sort que no serveix per res, no agraden ningú, perquè si contraposem això amb l'ofensiva mediàtica, amb la inversió en recursos econòmics, més els favors que es deuen haver pagat, això ho va dir el propi ministre, i amb recursos humans, amb persones que apareixen en les reunions i trobades del president, del vicepresident, dels consellers, és a dir, nervis perquè sortim de Catalunya, anem a Europa i ens expliquem amb veu pròpia, n'hi ha, i nervis perquè això també produeix un efecte, com a mínim, de coneixement i de prendre consciència de quin és el conflicte que es viu a Catalunya. A partir d'aquí, el plantejament que es fa des del govern de l'Estat perquè compareguem amb el Congrés de Diputats a fer la proposta del referèndum és una trampa. Això suposo que ho veu tothom. Una trampa de l'alçada d'un campanar. El que volen és confrontar-nos amb una majoria, evidentment que existeix en el Congrés de Diputats, que serà contrari al referèndum, reproduint escenes que ja hem viscut, que les hem viscut en la pròpia pell, amb els diputats que en el seu dia van anar al Congrés espanyol,
o revivim l'experiència de la Cària Reig, que res té a veure, però que també sabem com va acabar, no? I quins efectes i quines conseqüències van tenir. Jo crec que la nostra resposta és impecable. Nosaltres estem demanant un acord polític, una negociació entre dos governs, de govern a govern. I altra cosa és que després aquest acord, el resultat d'aquesta negociació, es ratifiqui o es sotmeti en els respectius parlaments i les respectives càmeres. Però en tot cas, els nervis que pot produir el fet que continuen desenvolupant el nostre calendari, que continuen fent un bon to, i jo crec que divendres passat va passar una cosa que no és menor, que va ser doncs, l'acte, la part tradicional del referèndum, que va ser doncs, un acte molt reeixit, no només per la forma certa, va ser molt positiva, sinó pel que comporta, perquè allà es va dir, perquè allà hi ha representat, no només de manera numèrica quantitativa, tots aquests milers d'adhesions, totes les entitats que s'han subscrit, sinó perquè qualitativament allà hi ha coses molt potents i persones i entitats molt potents. I això, que entenem que el govern de l'Estat justament està informat, està informat de tot, doncs sap que això s'ha anat fent, que s'ha anat fent una feina de formigueta des del Pacte Nacional i que es fa feina, insisteixo, de difusió, d'explicació, de coneixement, també, lògicament, des de l'acció exterior de la Generalitat. Bona tarda, jo em dic Pere. Si se suspengués l'autonomia, que és una possibilitat, i se'n parla, què es pensa fer? Com quedaria? La suspensió de l'autonomia és un pas que jo estic convençuda que per augmentar-lo al govern de l'Estat ha de ser molt conscient també de quin és el pas que ve darrere. És a dir, que nosaltres tenim un sistema de finançament absolutament intervingut, que massa sovint tenim la sensació a l'hora d'exercir les nostres polítiques que també estem intervinguts, perquè les accions de recentralització i la paralització i la suspensió de lleis produeix precisament aquest efecte, que et queda sense instruments per actuar, perquè la intervenció ja és això, sense ser. Però una decisió o una acció explícita de suspensió de l'autonomia s'ha d'entendre també als ulls del món exterior. A nosaltres ens preocupa l'opinió, el grau de complicitat, l'entesa que pugui generar el procés polític de Catalunya. L'estat espanyol és un estat, nosaltres ho som i ells ho són. També ens costa que preocupa de quina manera la comunitat internacional l'observa i les grans corporacions. És un estat que es mou també a partir de les seves relacions i dels seus acords amb actors molt diversos. La suspensió de l'autonomia d'una comunitat autònoma o d'una regió, com s'entendria dins d'Europa, que té els nivells de prosperitat que estem exhibint, que som un motor amb tantes i tantes coses, amb una activitat econòmica potent, que estem reeixint malgrat la crisi econòmica que hem sofert i que encara no hem superat del tot, evidentment, com moltes persones, això té un component del risc. La suspensió de l'autonomia ha d'estar basada en uns elements objectius que no es donen i que jo estic convençuda que no es poden donar. No dic que això no pugui passar, perquè estem vivint circumstàncies molt excepcionals des de tots els punts de vista, de la pròpia judicialització, el fet de que la Fiscalia pugui obrir una investigació davant d'informacions periodístiques, que apareguin uns esborranys que no reconeixem com esborranys, però això pugui generar que la Fiscalia es pogués plantejar, etcètera. Passen coses excepcionals, però la intervenció, en aquest cas la suspensió de l'autonomia, és quelcom molt excepcional, que no passaria de ser percebut a ningú, i lògicament com a govern de la Generalitat buscaríem l'empara política que fos necessària. Però insisteixo, crec que és un salt únic per part del govern de l'Estat, un salt únic que crec que no es pot permetre. No he fet esmenar, parlant de trampes, valorar el govern en aquesta acció d'ahir, que ha sortit publicant els mitjans de ministres han aprofitat per disparar a tot el tema. Doncs
parlem, diguem, tants intents, no? Que aquest és un mes, aquest és un mes. Es tracta d'un esborrany que el govern ha dit, a la passiva i d'un que va dir, a la premsa posterior del govern, que no és el fet nostre, que no treballem en aquest esborrany. També s'ha dit des del Parlament, els grups parlamentaris, la pròpia fiscalia ja ha vist que aquí no pot actuar, perquè és que aquest esborrany que digui el que digui, a més a més no incorpora els plantejaments inclusius que necessàriament hem de fer si volem aconseguir el que volem aconseguir. Ho dic perquè la referència que es fa a la llengua, a l'oficialitat, és que té un debat en aquesta matèria, però hem de ser molt conscients que per la meitat de la població el castellà és la seva llengua també. Per tant, jo m'imagino un estat català que reforci, que aposti pel català, no pot ser d'una altra manera, i per l'aranès, lògicament, però de les maneres un dia la llengua catalana. Aquesta llengua també és objecte de protecció. Això ens ubica en una posició, quan d'això se'n fan i se'n omplen pàgines i se'n parla de tertúlies, complexa, que hem de poder superar, que hem de poder superar. Hi ha molts aspectes del futur estat, que tenen a veure qüestions molt sensibles, però hem d'analitzar molt bé. I si mantenim, com jo espero que mantinguem, el concepte de la inclusió, de que aquest volem que continuï sent un país per tothom, que tothom s'hi senti còmode, independentment de la seva llengua, el seu origen, etc., doncs entenc que aquest debat l'hem de tancar i l'hem de tancar d'una manera molt raonable. Un altre aspecte que alguns mitjans s'han agafat avui és si, passi aquest esborrany, la Generalitat tindria capacitat per incidir en els mitjans de comunicació i censurar aquells que no són afins. Aquest matí deia a mi aquesta pregunta, gaire de riure, perquè és una cosa molt seriosa, és allò, per l'expressió, la que nosaltres denunciem que ens està rescatant i que jo sàpiga el govern que va tirar endavant la llei Mordassa és un altre govern, no és el nostre, o que va tancar diaris, és un altre. Per tant, la censura i els atemptats contra la llibertat d'expressió amb el nostre nom, segur que no. Ja no per la nostra història més recent, sinó per la nostra història, diguem-ne, menys recent, però de fa poc més de 40 anys. Nosaltres, per tant, n'hi hem de caure en cap parany, i hem de, doncs, desmentir aquestes qüestions que precisament el que volen situar-nos, doncs, això, en el terreny de la universalitat, de tot el que sigui, endavant amb la inclusió necessària que aquest país ha tingut sempre i per descomptat continuarà tenint, passi el que passi. Bona tarda, conseller Monté, Irene Mañó. Parlem de referèndum. Jo personalment estic totalment d'acord. Crec que hem d'esgotar totes les vies necessàries, que estan al nostre ADN com a catalans, que serien romans. Però, clar, xerrades que hi ha anat, mitjans de comunicació, es parla també de la possibilitat d'una declaració unilateral d'independència, d'una dubte. Llavors, les meves preguntes són bàsicament dues relacionades amb això. Primera, si el govern valora seriosament que pugui arribar a existir una llei, que pugui arribar a passar, i en segon lloc, si és així, quins supòsits s'haurien de donar perquè existís una llei. És a dir, què hauria hagut de passar a nivell polític, potser també al carrer, perquè pogués passar això. El govern està pel referèndum. El govern té com a prioritat el referèndum. S'ha fet popular l'expressió referèndum o referèndum. I dins dels dos referèndums estem parlant de referèndum. Que vol l'acord, que vol el diàleg. L'acord del govern d'avui també està situat aquí. I no és que no vulgui avançar aconteixements, però crec que per ser el màxim de curosos hem de respectar els tempos. I crec que quan diem que no renunciarem al referèndum, que no renunciarem a aquest mandat o aquest compromís democràtic, volem dir que si es revela aquesta impossibilitat no baixarem els braços, perquè aleshores no estaríem complint amb aquesta part del compromís, perquè estem convençuts que el referèndum es pot i s'ha de fer, que compta amb un suport social i polític suficient. Però que aquest suport social i polític no el podem perdre, de totes les maneres, al contrari, l'ideal seria reforçar-lo encara més. Per tant, el govern en aquests moments està centrat en el referèndum, en la proposta dialogada i consensuada,
mantenint el seu compromís en fer-lo. I encara que és molt propi de les dones poder fer dues coses alhora, com a govern, diguem-ne, que ens centrem en fer-ne una, de moment, en fer-ne una. I hem centrat tots els esforços en això, perquè si no també sabem que el missatge es dilueix, que a vegades entrem en contradiccions i des de fora estan esperant aquestes contradiccions i aquestes escletxes. Per tant, nosaltres, especialment nosaltres, la gent que estem vivint, que estem participant, que esteu actuant des de les institucions, des del Parlament, des de la societat civil, que sabem que això de debò i que va de democràcia en majúscules, siguem conscients, generem també en el nostre entorn, fins allà on sigui possible, aquesta tranquil·litat de que estem fent les coses ben fetes i que les estem fent ara, pas a pas, i que darrere d'un pas ni de l'altre, però insisteixo, per nosaltres, a vegades ho fem amb el millor dels, intencions, però obrim altres escenaris que no estan tan treballats, o obrim escenaris que són molt fàcils, sobretot de malinterpretar. A mi és això el que em preocupa, perquè aleshores ens veiem obligats a mantenir el pols amb allò que estem fent, però anar tapant forats, anar gestionant unes situacions que passen molt incòmodes. Escolta, prou difícil ens ho posen, cada dia que passa, ho sabem, i des de fa molt de temps, centrem-nos en això. Referèndum, i és tan potent. Hola, bona tarda. Una pregunta. Ahir el president Puigdemont va dir que estem asseguts a la taula de la negociació fins a l'últim minut de la pròrroga. Jo em faig la pregunta, i la majoria de la gent d'aquí, els ciutadans de Catalunya, a quin és l'últim minut de la pròrroga? Un dia abans, la data recordada del referèndum o un mes abans? Crec que és una pregunta important. Avui també m'han fet aquesta pregunta, estem molt futbolístics, potser perquè estem vivint, no?, deixaments futbolístics molt importants al nostre país. No, seriosament, parlar de l'últim minut de la pròrroga vol dir el mateix, és equivalent a dir l'oferta és vigent i sincera, es manté i es mantindrà. Això no vol dir indefinidament, això no vol dir la paciència és infinita, per tant d'aquí un any continuarem esperant i ho sabem, no. La pròrroga es produeix quan s'ha produït un empat, nosaltres estem demanant aquí que comenci el partit, que es comenci a jugar. I per tant que puguem avançar amb les jugades, per tant les regles del joc, això estem demanant. És una frase ingeniosa que el que vol és situar això. Parlem no d'ultimàtums, ells sempre intenten generar uns marcs mentals en els que molta gent hi cau, molta gent se la creu, no és que hi caigui, molta gent se la creu. Nosaltres som els unilaterals, nosaltres posem ultimàtums, el president del govern, quan realment jo ens feia la broma, no? Va parlar, que va donar la conferència, vam escoltar-la, clar, perquè ells diuen, esclar, veniu aquí amb tot decidit, no? No, no, tenim les idees molt clares, això és evident, i estem en un moment de tenir-les molt clares, però venim aquí a demanar que seguim amb una taula, que va, ho fa tothom, no? O és tan complicat d'entendre. Vull dir amb això, que l'oferta es manté, avui tot just i hem formalitzat, se'ls adreçarà de manera fefaent, esperarem una resposta, esperarem que aquesta resposta estigui a l'alçada del que el poble de Catalunya reclama i a partir d'aquí continuarem. Continuarem treballant, continuarem fent dietes i continuarem tirant avall. Això no és una oferta que es pugui mantenir durant anys, és evident que no, perquè aleshores estaríem fent exactament el contrari del dit que estem compromesos a fer. No? Cap més pregunta? No? Quedat clar, jo crec, consellera, que ha quedat molt clar això, ja diu continuar treballant com a formiguetes, doncs bé, aquesta és la feina que en qualsevol cas ens espera des de diferents àmbits i des de diferents sectors i cadascú des del lloc on es troba. Nosaltres reiterem que estem molt contents, i parlo en nom d'Òmnium, també en Carles, de la seva vinguda aquí.
estem molt agraïts que hagi disposat d'un temps per participar i per poder tancar aquest cicle de conferències que nosaltres començàvem, que parlen les persones, i hem acabat que parlen els pobles, i ha parlat el nostre. Per tant, li agraïm molt. I també jo crec que amb aquesta bonomia, amb aquest bon fer, amb aquest govern que aquí s'apuntava que estem orgullosos del nostre govern, ben segur que ens en sortirem. I ens hem de sortir, perquè parlant la gent s'entén i volem parlar. I això és l'objectiu. Per tant, reitero, moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies a tothom, vaig ser mirar la paraula al Carles, evidentment, però per la meva part. Gràcies a tothom per haver col·laborat, per haver vingut a totes les conferències que hem fet, per haver participat de tot, i molt especialment a la Universitat Rovira i Virgili, aquí amb el seu rector, que el seu dia vam anar a demanar aquest magnífic espai i ens el van cedir. Per tant, rector, aprofitem i agraïm, moltíssimes gràcies. Bé, continuarem treballant. I doncs bé, sense cap més preàmbul, tindrem notícies dels actes que anirem desenvolupant. Carles, et cedeixo la paraula. Sí, jo només volia comentar que jo tinc la percepció que el govern, el Congrés espanyol, comença a tenir nervis, i jo diria que inclús comença a percebre certa por. La meva lectura, és que és una persona molt optimista, és que l'estat espanyol, malgrat el seu immens poder, perquè el poder en té molt, i els mitjans de comunicació espanyols que en tenen moltíssim, nosaltres no recorrem. És a dir, el suport al referèndum no recorre, al contrari, augmenta. I això em fa ser particularment optimista. Jo soc conscient que el govern de la Generalitat no es pot prometre el luxe de ser optimista, sinó que ha de ser realista i ha de continuar treballant amb totes les dificultats que pugui preveure. Però sí que vull transmetre al nostre govern que nosaltres som optimistes, que som optimistes, tenim il·lusió i volem transmetre aquesta il·lusió al govern de Catalunya. Sembla que volia comentar això. Felicitar pel seu suport, les autoritats que han assistit, a tots els companys, els amics, les amigues de l'Assemblea Iòmium, i llavors descansem una mica de redactes i comencem a preparar la campanya. Vinga, gràcies. Per tant, jo ara demanaria, aquesta senyora que tira fotografies aquí, que es diu Dolors, la tenim aquí, que vingui, perquè li volem agrair, doncs, l'amabilitat que té. Diu Dolors. Thank you.
I per últim, tenim un senyor que està al final de la sala, que no para de gravar, que ens ha gravat totes les conferències, que es diu Ramon, que va ser sisplau. Thank you.